volem homenajar el nostre company i amic, en Jordi Mena, per tota la seva trajectòria dins del Cineclub Cinèfils. En Jordi, amb el carnet del Cineclub número 1, va ser una de les persones que el 1994 va iniciar les sessions de cinema a Cerdanyola i al llarg d'aquests anys, 31, ha estat incansable en aquesta tasca. En un món on tot sembla efímer, en Jordi ens ha mostrat que el cinema és resistència. Resistència a la indiferència, al conformisme, a la pèrdua de memòria. Ha defensat el cinema com un acte col·lectiu, com un diàleg entre generacions i cultures. I això avui en dia és un tresor. En aquest projecte, que si bé és un projecte de tots i totes, ha portat i porta la seva empremta. És per tot això que ens hem decidit fer-li president honorífic del Cineclub Cinèfils com a mostra del nostre agraïment. Celebrem tots aquests anys de cinema, de debats i complicitats. Molta felicitat, Jordi, i per molts anys. Jordi Mena. Bon vespre, si em permeteu, llegiré ràpidament algunes reflexions i agraïments. Tota la meva vida ha estat vinculada al cinema. Durant la infància, tots els caps de setmana, a la tarda, els passava als cines de barri, que on vivia jo, a la Sagrada Família, allà al voltant, n'estava ple el Màximo, el Venus, el Delícies, el Triana, el Xile i molts més, Clot, Meridiana, etc., que era la forma d'entreteniment que tenien les classes populars en aquella època de passar el temps. Més endavant ja, a l'època de la joventut, quan ja tenia una implicació bastant forta amb el tema polític, vàrem inaugurar un dels primers cineclubs de Barcelona, el Cineclub Avance, que era tots els divendres al vespre. També era on es trobava bona part del rojerío de la ciutat i que després ha estat la sala Villarroel. Després, quan vaig anar a viure a Nou Barris, vàrem crear el col·lectiu Cine i Revolució, una de les primeres propostes culturals de l'Ateneu Popular Nou Barris, fruit de l'enderrocament que vàrem fer de la planta asfàltica que volien construir per fer l'asfalt per les rondes. Més endavant, quan vaig estar uns anys a Nicaragua, allà feia crítica cinematogràfica en els diaris de l'època i també formava part de la Junta de Classificació Cinematogràfica Sandinista, que implicava que tenia que haver una pel·lícula cada dia per criticar-la, deixem-ho així. I després, a l'arribar aquí a Cerdanyola,
va fer la creació del XIS, la xarxa interactiva sociocultural, que varen començar la vocalia de cinema i que al final ha esdevingut el que és el cineclub. Per tant, no només el cine forma part del meu cap, sinó també del meu cor. Com entenc el cinema? El cinema forma part important de la cultura. És una tècnica i té un llenguatge propi. Però el cinema independent, front les majors i els blockbusters, és un producte creatiu que mostren alguns dels conflictes actuals. Entenc que hi ha que treballar per un cine de qualitat, en versió original i en llengua catalana. Un cine que jugui un paper de mirall per veure'ns tots la realitat més críticament i que ens permeti ser millors persones. Això és el que sempre he cercat i el que sempre he difós i divulgat. Vull agrair molt les paraules de la presidenta, persona que m'hi estimo molt, i per extensió de les amistats i companyia de tots els membres del Cineclub. Em comprometo a seguir implicat en el Cineclub sempre que em mantingui les forces i ànims amb les tasques que em pertoquin fer. I agrair-vos a tots vosaltres, socis i espectadors, que feu possible aquest miracle de mantenir aquest cineclub. Des del meu cor enamorat pel cinema, gràcies, gràcies i gràcies a tothom. Visca el cinema independent, de qualitat i en català.